enfocament vinculat a tot el que seria les novetats, sí? I doncs, bueno, algunes recomanacions del que seria el paquet Office. Sí. Per tant, la idea quina és? Ara arrencarem, faré una passada per les diferents aplicacions, Word, Excel, PowerPoint i alguna aplicació més que tenim dins del paquet, perquè conegueu doncs, algunes novetats que han incorporat, algunes recomanacions que us podeu trobar a cadascuna d'aquestes aplicacions. Per aquells que treballeu doncs, més en Word, doncs, què han incorporat que us pot ajudar o que és diferent el que potser teníeu en el vostre Office. En aquest cas, doncs, crec que molts de vosaltres treballàveu amb la versió 2010. Sí. Ara hem fet un salt, en aquest cas, doncs, a la versió 365, que seria equiparable, doncs, a una versió 2016-2019, del paquet Office. Sí. Per tant, Patricio, en aquest cas, doncs, estarà també pendent del chat, mentre duri la sessió. Per tant, qualsevol dubte que tingueu, alguna pregunta puntual que jo potser en la sessió no puc respondre al moment, doncs el Patricio l'atendrà i si, sobretot, si queda alguna pregunta pendent de resoldre, als minuts finals ho comentem i si no us donarem resposta a posterior. Sí? Per tant, doncs, si us sembla, comencem. Sí, estem, vale, veig que tenim 97 persones, pràcticament, doncs si us sembla, arrenquem i començarem en aquest cas. Anirem directe ja a les aplicacions, comentau-se, jo el que faré ara, en aquest cas, espereu que minimitzaré una miqueta la meva pantalla, un segon. Vale, i això ho faré una mica més Jo petit. desactivo la meva càmera per tal de que tingueu més espai. Perfecte, un segon que farem més gran el panell. Perfecte. Molt bé, doncs arrenquem. Fixeu-vos que ara jo el que faré és compartir la meva pantalla. Crec que tots ara veureu el meu escriptori. Comentau-vos, sobretot, bueno, a nivell de funcionalitat del paquet 365, sobretot doncs, en aquest cas comentar que podeu treballar de forma online o de forma offline. Sí? És a dir, el paquet 365, sabeu que tots vosaltres el que podeu fer és accedint al vostre navegador, això ja ho hem estat treballant altres dies, sí? Mitjançant l'adreça portal.office.com accediu al vostre escriptori al núvol. Sí? En aquest escriptori el que trobeu és tota la suite amb les diferents aplicacions disponibles, en teniu moltes, i concretament, doncs, més, les que estan més enfocades, doncs, a la part més de productivitat, per dir-ho així, no? Com podria ser, doncs, l'Outlook, el Word, Excel, PowerPoint, aquest tipus d'aplicacions, aquí les teniu disponibles. Val? També comentar, depenent de la llicència d'usuari, depenent del perfil que vosaltres teniu, també es pot donar la circumstància de que molts de vosaltres el paquet Office també el tingueu sincronitzat o el tingueu connectat amb les aplicacions del PC. Sí. És a dir, veieu, si jo minimitzo, en el meu cas, el meu entorn al núvol, sí, jo a la meva barra d'inici tinc el paquet Office, sí, i en aquest cas veieu, si jo obro el meu Word, estic obrint el meu Word 365 que tinc instal·lat localment amb el meu PC. I si jo en aquest Word el que faig és genero un nou document, és un nou document que, com podeu veure, fixeu-vos a la part superior dreta, és un document que està vinculat al meu núvol. Veieu? Està connectat amb el meu perfil d'usuari. Això és el mateix que passaria, Això és el mateix que passaria en aquest cas amb els vostres usuaris. El vostre usuari Gencat el tindríeu sincronitzat. Val? Una de les característiques així d'entrada, ja que estem a Word, que estic ara veient un document de Word, és recordar-vos que si treballeu amb aquest sistema, fixeu-vos a la part superior esquerra, el que teniu és l'opció de l'autoguardado. L'autoguardado el que fa és que, com això està sincronitzat amb el vostre núvol, si jo activo l'autoguardado, veieu, automàticament en el moment que l'activo em diu, molt bé, aquest document on el vols desar? Llavors, aquest document, veieu, vosaltres, jo en el meu cas ara apareix OneDrive GSM Formació, en el vostre cas apareixerà OneDrive Generalitat de Catalunya. Sí. Jo clicaria aquí, li dono un nom en aquest document. I aquest document el que ha fet què és? S'està desant directament a la meva unitat de OneDrive al núvol, però en canvi l'estic treballant de forma local.
Document que, veieu, jo ja puc treballar, doncs això és un document normal i corrent que podria treballar aquí, però el que tinc activat a la part superior és l'autoguardado. Per tant, vol dir que tots els canvis que jo vagi realitzant es desen. Sí? Molt bé, a partir d'aquí us comento algunes novetats interessants que podríeu, en el moment que treballeu amb el vostre Word, les podreu visualitzar. Sí? En principi, us comento, imagino que per vosaltres novetats ja n'hi ha moltes, des del punt de vista que treballàveu amb una versió doncs 2010, alguns potser la 2013, alguns potser, m'hi he trobat en alguns casos, gent que encara treballava amb una versió 2007. Llavors, en aquests casos hi podeu trobar algunes diferències també en l'entorn. Sí? Ara, a nivell de funcionalitats, doncs bé, Word, per exemple, incorpora, si fem una passada pels panells principals, veureu que dins del panell inici, una de les icones destacada que possiblement no teníeu no coneixíeu, sí? És aquesta opció que teniu aquí, que és el dicta. El dicta és una nova funcionalitat que tindreu disponible tant a Word, a Excel, a PowerPoint, que el que permet precisament doncs, és això, no? És a dir, transcriu, sí? Tot el que vosaltres esteu fent. Per tant, quan pot ser útil això? Doncs en el cas de que vosaltres esteu treballant, crec que ara ja tots o la majoria us han anat migrant i molts tindreu portàtils, que ja estan equipats doncs, amb càmera, amb micro, amb altaveus, doncs aquesta pot ser una bona opció. Doncs a vegades en reunions, s'ha de tenir en compte, en determinades reunions, que potser es pot fer i en altres no, doncs a vegades amb notes de treball, el que podeu fer què és? Veieu, en el moment que jo activo el dicta, sí? Això sí, aquest dicta de moment el que fa és interpreta segons quins idiomes, funciona millor si feu el dicta en aquest cas, o parleu en castellà, vull dir, pel tipus d'idioma de reconeixement que té, però crec que en breu doncs, estarà disponible en molts més idiomes. A partir d'aquí, fixeu-vos, en el moment que jo activo el dicta, la idea quina seria? Jo activo el dicta, veieu, ara parlaré en castellà doncs, perquè ho detecti millor, veieu? I a partir d'aquest moment, fixeu-vos, si ara, ara va escrivint, però si paro, buenos días. Estas son las notas de una formación del curso de Word 365. Vamos a visualizar las novedades del programa. Com heu pogut veure, fixeu-vos el que fa és que tot el que jo vaig comentant, doncs ho transcriu. Sí? Aquesta és una novetat que teniu disponible. La teniu disponible tant a Word, a Excel, a PowerPoint, a OneNote, sí? I us pot facilitar, doncs, en alguns casos també, doncs, el treballar doncs, des de mòbil i de més, doncs és una funcionalitat que pot ser interessant. Sí? A partir d'aquí, comentar-vos també, a banda d'aquesta opció del dicta, que s'activa i es desactiva clicant, sí? Teniu alguna altra funcionalitat també vinculada al tema de l'àudio, del dictar, sí? Que en aquest cas, fixeu-vos, el teniu dins del panell revisar, i fixeu-vos que dins d'aquest panell revisar, el que tenim és, teniu la possibilitat de traduir el document. Vale. Això també és una nova funcionalitat que han incorporat. Per tant, directament des d'aquí, el que jo podria fer, fixeu-vos, és dins de revisar, hi ha una opció que és el panell idioma i dins d'idioma teniu el traducir. Sí? Llavors podeu fer una traducció d'una selecció o podríeu fer una traducció de tot el document. Avantatge que té això? Bueno, alguns podríeu dir, bueno, potser de vegades hi ha gent que això ja utilitza amb el Google Translator, aplicacions d'aquest tipus. Bueno, l'avantatge és que això ja ho teniu integrat. Per tant, jo directament el que puc fer és, fixeu-vos, directament des d'aquí, faig un traducir documento, se m'activa un panell lateral en el que jo ja podria seleccionar o em detecta quin és l'idioma que està utilitzant. Sí? Puc especificar a quin idioma vull traduir. Sí? Tradueix, en aquest cas, a més de 60 idiomes. I directament des d'aquí, quan faig un traducir, el que fa és generar la traducció del document. I el que està fent, important, és que m'acaba de crear una còpia.
És a dir, aquest document que ara esteu veient, veieu que ja posa aquí bon dia, aquestes són les notes de Word, tal, on, doncs ja veieu la traducció. Com sempre, són traduccions doncs, que s'han de revisar, no són perfectes, però sí que en algun moment us poden fer, us poden ajudar a la traducció a altres idiomes. A partir d'aquí, ja us dic, fixeu-vos, això són dues còpies del mateix document de Word. Aquest document de Word, si m'interessa, el deso o el tanco. Sí? I si no m'interessa desar-lo, surto i torno al document on estava. Per tant, important també, opció vinculada en aquest cas a l'idioma, directament des de panell revisar, sí? I dins del panell revisar el que teniu és idioma i dins d'idioma teniu l'opció de traducció, selecció o traducció de document. Comentar-vos també, ja que estem en aquest panell revisar, una altra opció a tenir en compte, també molt vinculada en aquest cas a la mobilitat, ja que en molts casos potser, clar, heu de tenir en compte que el paquet Word, l'aplicació Word, l'aplicació Excel i demés, ara les podeu també tenir disponible en el vostre dispositiu mòbil. És a dir, us podeu descarregar l'app de Word, gratuïta, des del teu Apple Store o el Google Play, la descarregues, la vincules al teu usuari, sí? I a partir d'aquest moment podries visualitzar els documents. En aquest cas, clar, si esteu pel carrer, si esteu doncs, de camí, no sé, a una visita, a una reunió, una de les opcions que també teniu disponible, la possibilitat, fixeu-vos a dins del panell revisar, l'opció que es diu leer en voz alta. Sí? Aquest leer en voz alta el que fa és que us llegeix tot el document. Per tant, directament podríeu tenir els vostres auriculars connectats, veieu, i en el moment que jo cliqui, el que farà és, fixeu-vos que aquí m'activa a la part superior, un moment que tancaré el panell de traducció, veieu? Però a la part superior dreta m'activa les opcions per poder llegir el document. Fins i tot podeu controlar la velocitat de lectura i podeu escollir doncs, el perfil que us interessi. Doncs una veu en off d'home, de dona, ja veieu, teniu aquí diferents opcions. Selecciono, i en el moment que selecciono, inicia, en aquest cas, doncs, la lectura. Directament des d'aquí, veieu, jo podria iniciar la lectura. Sí? En aquest cas, bueno, ara no sé si ho heu sentit o no, però en el moment que ho activaríeu, perquè a vegades pot ser que el tenir jo ara el micro i està utilitzant també doncs, l'àudio, potser a vegades no se sent, però en el moment que ho activeu, doncs el que fa és comença a llegir tot el document amb la velocitat que vosaltres li heu marcat i sobretot, insisteixo, útil per en el moment que esteu fent alguna altra cosa, us esteu movent, us interessa doncs, doncs escoltar les notes d'una reunió, les notes d'un petit informe, doncs ho podríeu fer. Això ho teniu dins del panell revisar i en aquest cas és aquesta opció que teniu aquí que es diu leer en voz alta. Més coses que us volia comentar a partir d'aquí. Coses que també té disponible a Word. L'altre dia vam fer una sessió que us vaig comentar en la que podíeu també treballar amb una aplicació complementària que era Sway. Sí? I us vaig comentar que hi havia la possibilitat de crear presentacions. Bé, una de les opcions que també teniu disponibles és la següent. Fixeu-vos. Jo ara obriré un document. Veieu? Fixeu-vos, ara tinc un document obert en pantalla. Aquest document que tinc, fixeu-vos, és un document estàndard. Aquest document el que jo puc fer és, si vosaltres esteu treballant amb un petit informe de Word i voleu difondre'l, una opció, l'altre dia us vaig dir, és podeu accedir a Sway i des d'allà treballar-lo, o si no, des del mateix Word, una de les opcions que teniu és quan vosaltres accediu al menú Arxivo, on teniu les típiques opcions per desar el document, per compartir-lo, per tancar-lo, ara disposareu d'una nova funcionalitat que és el Transforma. Aquest Transforma el que permet, fixeu-vos, és integrat ja en el propi Word, us dona la possibilitat, fixeu-vos, de generar, en aquest cas, un document i el transforma a pàgina web. En aquest cas, el que està utilitzant és el Microsoft Sway. Per tant, directament des d'aquí, això també és una novetat interessant, jo podria fer un transforma. Veieu? El que està fent és directament, ara m'està enviant el document al Microsoft Sway, que ja vam veure l'altre dia, i fixeu-vos que ja tinc aquí el document final.
Clar, això està molt bé, és molt ràpid, super, molt fàcil de crear. Fixeu-vos que potser ha semblat que he anat molt ràpid, però és que no he fet res pràcticament, eh? És a dir, el que he fet és, he passat del meu document de Word, que està aquí, sí? He accedit al menú Arxiu i del menú Arxiu me n'he anat a l'opció Transforma. Sí? Aquesta opció Transforma el que fa és m'ensenya com es visualitza i he clicat en el botó Transforma. Això automàticament què ha fet? M'ho ha pujat al núvol, m'ha obert el Microsoft Sway, sí? Un cop dins el Microsoft Sway, m'acaba de generar aquest document que esteu veient aquí. I aquest ja és un document que està preparat, tal com us vaig comentar l'altre dia, per poder compartir-lo directament. Veieu, a la part superior dreta teniu el botó Compartir, on jo ja podria, mitjançant aquest enllaç, compartir-lo amb membres de la meva organització o a personal extern. Copiaria el link i aquest ja és un link obert. I és un link, insisteixo, l'altre dia això us ho vaig comentar, interessant, perquè és un link que està vinculat a la font. És a dir, si pel motiu que sigui aquest document de Word que teniu aquí canvia, feu una revisió, una actualització, l'enllaç s'actualitza. Per tant, els destinataris d'aquell enllaç tenen el document actualitzat. Per tant, és una opció a tenir en compte, sobretot els que tingueu que fer difusió d'informació, perquè en molts casos ara esteu treballant a partir d'un Word, aquest document el convertiu en PDF, aquest PDF l'adjunteu en un mail, sí? Esteu compartint molts documents. Bueno, aquest és un altre sistema per poder crear un canal amb una informació actualitzada, amb una bona presentació, a més és responsiu, s'adapta al dispositiu. I bueno, ja veieu que el manteniment d'aquests documents també és molt àgil. Sí? Per tant, comentau-vos únicament aquesta nova prestació que teniu. Tanco, en aquest cas, si us sembla, el Sway. A partir d'aquí, més coses que també us volia comentar de Word, perquè ara vull passar també a PowerPoint i que també veieu alguna pinzellada d'Excel. Comentau-vos també una de les opcions que teniu disponibles, el paquet Office 365. Això sí que us he de dir que potser no totes les no versions, sinó depèn del rol que teniu dins de l'organització, depèn dels permisos que us han donat. Aquesta és una opció que podria ser que tinguéssiu habilitada o no. L'opció hi és, però ja depèn del vostre perfil. I això està dins del menú Insertar. Comentar-vos, dins del menú Inserir de tot el paquet Office, hi ha una opció que trobareu en els vostres Office online i offline, que són els complements. Aquests complements el que permeten què és? Doncs que vosaltres podeu afegir noves funcionalitats a les vostres aplicacions. Això és genèric de tot el paquet. Word, Excel, PowerPoint. Què vull dir amb això? Veieu, jo me'n puc anar a mis complementos. Veieu? I això el que fa és, podríem dir que això obre com la botiga d'Office, on aquí hi ha complements disponibles. Si algú de vosaltres necessita una funcionalitat concreta que no té en el paquet, fins ara les versions que teníeu, això estava blocat, no es podia, no, les opcions són les que eren. En canvi, ara veieu, jo puc accedir, en aquest cas, sí, puc obrir doncs, el meu complements d'Office i aquí apareixen tots els complements disponibles. Què vull dir amb això? Doncs que jo, per exemple, imagineu que consulto habitualment la Wikipedia i necessito incorporar informació de la Wikipedia en el meu document de Word. Doncs, fixeu-vos, l'únic que he de fer és afegeixo el complement Wikipedia, li dic continuar, sí? I a partir d'aquell moment, doncs, jo ja tindré dins del meu panell de complements, veieu, la Wikipedia activada. I ja tinc integrat en el meu propi Word, sí? La possibilitat, fixeu-vos, de localitzar la informació que m'interessi. Això es pot fer amb qualsevol tipus de complement. Altres usuaris, no ho sé, anem a suposar que algú diu, escolta, necessito un gestor de referències bibliogràfiques. Sí? Què puc fer? Doncs, escolta, me'n vaig a la meva botiga, vinc aquí i, per exemple, aquí doncs, podríem buscar, no ho sé, hi ha un, segurament molts de vosaltres el coneixeu, no? El Mendeley, per exemple, doncs, escolta, un gestor de referències bibliogràfiques. Mira, resulta que nosaltres ja el fem servir i vull integrar això en els meus documents. El busqueu, el seleccioneu i l'afegiu. Un cop el tindríem, aquí ja depèn molt de l'aplicació, perquè en alguns casos, doncs veieu, fixeu-vos què he fet. La diferència, si us fixeu ara, en el meu panell referències, per això us deia que ara és molt potent perquè podeu afegir noves funcionalitats,
Ara, en el meu panell referències, a la part superior, tinc integrat el Mendeley. Sí? Que el necessito, se m'activa, sí? I jo directament des d'aquí podria doncs, començar a fer les meves referències. Eh? Fixeu-vos, ara s'està connectant al núvol, sí? M'hauria de loginar i a partir d'aquí ja ho tindria activat. Això són possibilitats, eh? Novetats que teniu en el paquet Office. Això és genèric a tot el paquet. Ho estic comentant des de Word, però ho podríeu treballar a totes les aplicacions. I són eines doncs, bastant interessants. Coses que també teniu disponibles a tot el paquet, tot i que ara estic més a Word, però això ho tindríeu a Excel, a PowerPoint. És el menú Dibuixar. Sí. Sobretot per aquells usuaris doncs, que ara potser treballeu més amb tauletes, treballeu més amb mòbil, treballeu potser també, en aquest cas, no sé, des d'un iPad, des d'un portàtil amb pantalla tàctil. Crec que els vostres portàtils, si no m'equivoco, tenen pantalles tàctil. Per tant, aquesta és una opció també interessant per poder revisar els documents en línia. Sí. Fixeu-vos directament des d'aquí. Jo en el meu dibuixar doncs, puc seleccionar. Fixeu-vos, selecciono el llapis. Jo ara tinc també una pantalla tàctil. Per tant, veieu, podria anar fent, doncs, canviant el tipus de rotuladors, marcar els continguts que m'interessen. Sí? Llavors, això us dona, doncs, en aquest cas, bastantes prestacions per poder doncs, fer selecció, anotacions en el vostre document. És una opció també interessant. Un panell que potser fins ara no teníeu, que era el panell dibuixar, de cara a revisions. Seguint amb les revisions, també aprofito i us comento la possibilitat, fixeu-vos a la part superior dreta, fixeu-vos que teniu el compartir i el comentaris. Sí? Aquests comentaris, fixeu-vos que directament des d'aquí, aquests comentaris que teniu aquí, en el moment que jo activo el panell de comentaris, el que podria fer és, si jo vull afegir un comentari en algun dels meus apartats, doncs directament ho podria fer per aquí. Val? I veuria tots els comentaris que té el document. Val? Fins i tot aquests comentaris, el que podeu fer és, si aquest és un document que ha estat compartit amb altres membres de l'equip, utilitzant l'arroba, podria posar l'arroba, buscar aquell usuari i esmentar-lo. Sí? Molt bé, a partir d'aquí, fixeu-vos, jo podria fer aquí un compartir i el mateix. Molts de vosaltres ja esteu ara habituats a treballar amb equip i esteu compartint continguts. Doncs directament des d'aquí, des de la part superior, des del propi document Word, Excel, PowerPoint, sí? Directament des d'aquí el que podria fer és seleccionar, veieu, amb qui vull compartir aquest document. I ja el comparteixo mentre estic treballant amb el document de Word. Un cop l'he compartit, ja podríem, en aquest cas, doncs, afegir els comentaris que calgui. Bé, molt bé. Més coses que us volia comentar. Fixeu-vos, ara sortiré sortiré del Word local, tanco, sí? Accedeixo al meu Word al núvol, perquè sempre que treballeu al núvol també teniu una nova funcionalitat que han incorporat. Veieu, jo ara obriré un d'aquests documents. I us volia comentar que ara, sempre que treballeu també en línia, treballeu des del núvol, quan accediu al menú Arxiu, sí, han incorporat una opció nova que permet inserir aquest document de Word, d'Excel, de PowerPoint. Fixeu-vos, jo ara accediria dins del meu menú Arxiu i dins del menú Arxiu, fixeu-vos que hi ha una opció que es diu Compartir. Aquest compartir el que permet és el que acabem de comentar, compartir amb altres membres de l'organització o inserir. Aquesta opció és una funcionalitat nova que també han incorporat, que el que permet és, si en algun moment vosaltres necessiteu incrustar aquest document de Word, aquest Excel, aquest PowerPoint en una pàgina web, a la intranet, en una presentació, el que podeu fer és copiar el document de Word com un objecte, el que es diu en aquest cas, veieu baix, un codi embed, és a dir, això us dona un codi com aquest que veieu aquí que tinc a la part inferior. Aquest codi jo el copiaria i això ho podria enganxar a qualsevol plataforma web. Imagineu que dieu, mira, necessitem que aquest document es visualitzi i es pugui consultar un Excel a la nostra intranet. Jo copiaria aquest codi, li donaria a l'administrador o a un editor de la pàgina web i l'únic que hauria de fer és un copia i enganxa. I a partir d'aquell moment, aquest document ja es visualitzaria com a objecte. Aquesta també és una funcionalitat interessant que teniu integrada a tot el paquet Office.
A partir d'aquí, tot i que estava a Word, però també estic parlant d'altres aplicacions, m'agradaria comentar-vos també algunes novetats per a tots aquells que treballeu habitualment amb PowerPoint. Sí, m'agradaria comentar-vos un parell de novetats disponibles que teniu a PowerPoint. Potser la part on més canvis s'han produït és a la part visual. Sí, tot el que és el disseny de continguts, la rapidesa en poder crear contingut de forma fàcil. Dins del PowerPoint, comentar-vos també, recordeu, part superior teniu el dicte, podeu llegir, podeu traduir el document, exactament igual. Novetats que han incorporat en el panell, en aquest cas a la versió PowerPoint. Bueno, una de les coses d'entrada que veureu és el que es diuen les idees de disseny. Sí. En el panell d'inici, a la part superior dreta, teniu un botó que són les idees de disseny. Veieu que és aquest botó que jo estic activant aquí. Això el que fa què és? Doncs que disposa plantilles actualitzades, nous formats, nous dissenys, que us ajuda a maquetar el contingut. Això es pot fer depenent de com teniu la diapositiva, això canvia. Sí. Us poso un exemple. Anem a suposar que estic en una diapositiva en blanc. Sí? I en aquesta diapositiva en blanc el que necessito és inserir una imatge. El procediment habitual seria, me'n vaig al panell insertar i dins del panell insertar, fixeu-vos que el que tinc és insertar imagen. Sí? Dins de l'inserir imatge també comentar que teniu ara integrat, això ho han millorat, la cerca d'imatges en línia. Sí? Puc carregar imatges del meu propi PC o, fixeu-vos, hi ha les imatges en línia, on directament des d'aquí, veieu, això el que fa és utilitzar el Bing, el cercador de Microsoft, i des d'aquí directament podria localitzar doncs, el material que m'interessés. Per tant, jo directament des d'aquí, fixeu-vos que si entro aquí i dic, mira, necessito una imatge que tingui a veure, no sé, amb un cafè, veieu, doncs selecciono la imatge, vinc aquí, faig un inserir, i de forma relativament ràpida, veieu, el que fa és ja et col·loca la imatge. Ja la tenim a la part central. Fixeu-vos què ha passat. En el moment que et detecta que has inserit una imatge, veieu aquesta imatge, un segon, que ara el que faré és fer-la una mica més petita, veieu, al panell lateral ja hem activat les idees de disseny. Però en aquest cas són idees de disseny vinculades a la diapositiva treballant amb aquesta imatge. Sí? Bé, són petits detalls, però us poden ajudar doncs, a millorar o a fer més impactants les vostres presentacions. Aquesta és una novetat que han incorporat, per una banda la incrustació, el treball d'imatges en línia de forma molt ràpida, la possibilitat també ja veieu de treballar amb aquestes idees de disseny i a partir d'aquí una altra funcionalitat que també us volia comentar pels que treballeu amb continguts visuals és dins del panell inserir de PowerPoint, fixeu-vos que dins d'aquest panell han incorporat una opció nova que són los iconos. Sí? Los iconos, que en principi abans ja teníeu, potser alguns fèieu servir els símbols i fèieu servir allò del Windings, el Webdings, no? Que teníeu per allà símbols, ara el que han fet és, han fet una classificació d'icones, no només d'icones, fixeu-vos que teniu aquí doncs, diferents pictogrames, símbols, però fixeu-vos que a la part superior també el que tenim són perfils. A vegades que esteu fent una presentació i necessiteu la silueta d'una persona que està parlant, que està llegint, que està marcant alguna dada, veieu? Doncs aquí les teniu. Sí? En teniu moltes disponibles, diferents perfils que podreu inserir en diferents situacions. Bueno, això depèn de la presentació, doncs us pot ajudar. L'altra opció que també teniu són les icones. Per tant, directament des d'aquí, jo podria seleccionar doncs, la icona que m'interessa, fixeu-vos, l'agafem i la inserim. Avantatge, fixeu-vos, ens torna a passar el mateix. Detecta que he col·locat una icona, se m'activen les idees de disseny per si li vull donar algun format especial en aquesta diapositiva. Sí? A partir d'aquí, comentau-vos, aquests dissenys són dissenys vectorials. Per tant, són dissenys que em permeten, són icones que puc personalitzar el contorn, que puc personalitzar el seu contingut, d'acord? I que no perden resolució. Bé, amb això també us vull comentar, aprofito, una opció també innovadora important, sí? Tots aquells que utilitzeu i inseriu imatges JPG, imatges PNG als vostres documents, un dels formats nous que admet PowerPoint és el format SVG. És un format vectorial. Això dona moltes possibilitats de disseny a les vostres presentacions.
Ho dic perquè segurament esteu habituats a que quan pugeu un fitxer PNG o un JPG, quan el redimensioneu es pixela. Els fitxers SVG no es pixelen. Sí? Ràpidament us poso un exemple. Sí, mireu, bueno, no, ja ho tinc, perdoneu, que ho tinc directament en pantalla. Veieu? Jo podria fer un insereix, faig un imatge, sí? I faig una imatge des d'aquest dispositiu. És a dir, el que faré ara és obrir un document, una imatge que jo ja tinc en el meu escriptori. Veieu? Jo tinc aquí una imatge, fixeu-vos, és un fitxer que es diu Medicine SVG, és una icona, la insereixo, però és un format, fixeu-vos, SVG. Fins ara aquest format PowerPoint no el llegia. Ara, en aquest cas, veieu, ja el tinc aquí. Aquesta és la icona. Sí? Clar, això, a diferència del que us deia, a diferència d'un PNG o d'un JPG, és que, fixeu-vos, jo el podria redimensionar, sí, i no per qualitat. Per tant, us dona molt de joc per crear presentacions molt més impactants, vistoses, amb molta més qualitat. Per tant, recordeu aquest format. Això, comentau-vos, perquè possiblement algú em dirà, bueno, i on trobo aquest tipus d'imatges? Doncs us dono un apunt. Hi ha una adreça, una de les que jo utilitzo habitualment, perquè la conegueu, una web que es diu Flaticon, flaticon.com. Aquí trobareu, en aquest cas, és un repositori on hi ha més de quasi 3 milions de pictogrames de tot tipus que podeu utilitzar a les vostres presentacions. Word, en formes de Word, PowerPoint... Ho deixo aquí perquè ho tingueu, flaticon.com. Un repositori on hi ha milers de pictogrames de molt bona qualitat en format SVG que podeu descarregar i que ara teniu la novetat que podeu integrar en els vostres PowerPoints. Com vaig just de temps, us comento també, perquè aquí és on hi ha més novetats, també la versió PowerPoint d'escriptori, l'online també té això de les icones, els SVGs, però la d'escriptori incorpora una novetat també impactant, molt visual, per si heu de fer presentacions d'alt impacte, és una opció que està molt bé, que és els models 3D. Els models 3D, fixeu-vos, el que us permeten és, podeu pujar un fitxer en 3D, que vosaltres tingueu, depèn, potser en el vostre departament no encaixa tant, pel tipus de documentació que treballeu, amb altres departaments, per exemple, jo he fet coses amb l'Institut Cartogràfic, amb el Departament de Territori, que potser treballen amb models, amb mapes, plànols, doncs podré aquí, té una mica més de joc, però si no, fixeu-vos que teniu també d'orígenes en línia. I això el que han creat és un espai on teniu objectes, però objectes en 3D, que per enriquir les vostres presentacions us poden ajudar. Fixeu-vos, jo puc venir aquí i dic, mira, doncs necessito incorporar un animal. Sí? Això us carregarà, fixeu-vos, els diferents models d'objectes amb molt bona qualitat, per tant, jo podria seleccionar, podria fer un inserir, sí? I ara veureu el que fa. Integra l'objecte, però ja no l'integra com una imatge plana, sinó que és una imatge en 3D, com podeu veure, una imatge en 3D que jo podria, en aquest cas, veieu, col·locar a la diapositiva per completar, per exemple, doncs, els meus continguts, però a més té una característica molt interessant i és que, veieu, jo el que puc fer és modificar, en aquest cas, canviar la vista per poder doncs, crear un contingut molt més impactant i que quan jo projecti, veieu, té molt més bona qualitat i dona una sensació molt més potent. Això és una opció també, ja us dic, molt novedosa, funciona molt bé. Si la combineu bé, es poden fer coses molt xules. I a partir d'aquí, bueno, també com a novetat, hi ha això per si algú ja s'atreveix. També us dic, tot això s'ha de fer molt de compte, molt equilibrat, però que sapigueu que aquest modelatge també té una opció, fins i tot, que és el modelatge 3D animat. Sí? Això el que fa que és, fixeu-vos, tinc elementos animados, veieu, a la part superior, sí? I directament des d'aquí, jo el que podria seleccionar és l'objecte que m'interessa. Sí? L'objecte que m'interessa, veieu, que el que jo podria fer és el selecciono, sí? El col·loco. Sí? Això veureu que triga uns segons en descarregar-lo, en inserir-lo, però el que farà és que en el moment que tinguem aquest objecte integrat, és un objecte en 3D, veieu que el tenim aquí, és un objecte en 3D, veieu que jo podria doncs, fins i tot redimensionar, veieu, aquí l'estic col·locant, i fixeu-vos que té animació.
En aquest cas, doncs, mira, el cicle, l'aigua i de més. Veieu? Però no només això. És un objecte, fixeu-vos que el que puc fer és en 3D. Per tant, jo el puc girar, veieu? El podria, li puc canviar la visualització, de forma que quan jo ara projecti, combinat amb els meus textos i de més, veieu, en el moment que jo estic projectant, fixeu-vos el que acabo de fer. Sí. És una presentació amb la que tu pots combinar amb els teus textos, pots col·locar el teu contingut en 3D animat, sí? I bueno, li dona una... fa que la presentació sigui molt més impactant. Bueno, ja ho veieu, eh? És a dir, opcions potents, eh? Tot això és personalitzable, es pot, ho podeu gestionar des dels panells superiors. A partir d'aquí, que no em volia deixar res més. Important també aquestes opcions de PowerPoint. Una de les opcions que també incorporen, fixeu-vos, és que quan jo faci un exportar, directament des d'aquí, jo puc fer un exportar, depèn on estigui, com estigui desant aquest document. Fixeu-vos que ara podeu exportar a diferents formats. Això ja hi era, podia exportar PDF, podia crear un vídeo. Novetat, ara puc crear un GIF. Sí. Sabeu que ara estan molt de moda, doncs, aquests elements visuals, GIF animats, aquest tipus de coses. Doncs a partir d'un PowerPoint puc crear un GIF, per exemple, per fer una seqüència d'imatges per col·locar, doncs, en una pàgina web, en una intranet. És una opció que fàcil de crear. I després també teniu una altra integració interessant, que és la publicació al Microsoft Stream. Microsoft Stream és una altra de les eines que teniu en el paquet 365, que és el repositori de vídeo. Aquestes presentacions jo la puc crear, la puc empaquetar com a vídeo, sí? I l'envia directament en el vostre repositori de stream. Sí? Llavors, això estaria molt bé per crear un repositori de presentacions on altres usuaris, doncs, la puguin visualitzar. Eh? Opció també a tenir en compte. I per acabar, dins de PowerPoint, també us volia comentar una novetat que han integrat, que és la possibilitat, fixeu-vos, d'integrar formularis. Clar, algú pot dir, bueno, els formularis què pinten aquí? Bueno, doncs sobretot milloren el que seria la part no de recollida de dades, sinó la part del disseny. Imagineu que esteu fent una presentació, aquesta presentació la voleu enviar i voleu que al final la pròpia presentació ja tingui una petita enquesta, una enquesta integrada. Doncs ho podeu fer. Fixeu-vos. Jo el que faig què és, si selecciono l'opció Forms, l'avantatge, veieu, és que tot està integrat. Tot s'obre dins de Word, dins d'Excel, dins de PowerPoint. Directament des d'aquí, fixeu-vos què està fent. Ja m'està detectant les enquestes que jo tinc creades en el meu Microsoft Forms. Sí? Microsoft Forms, per crear enquestes, que l'altre dia, en la sessió que vam treballar, ho vam veure. Doncs fixeu-vos, també està integrat a PowerPoint. Què puc fer? L'altre dia vaig crear, recordeu, bueno, els que estàveu a la sessió, un petit enquesta que es deia CECFEDEMO, que tenia dues preguntes. Bueno, doncs directament des d'aquí la podria seleccionar i la podria utilitzar. Jo en aquest cas, veieu, en tinc una altra. Si jo dic la vull col·locar, l'únic que he de fer és la insereixo, tanco aquest panell lateral, sí? I directament des d'aquí, bueno, ara en el moment que carregui el complement, això a vegades triga uns segons, el que farà és que dins d'aquesta diapositiva, fixeu-vos, el que tinc és integrat el meu qüestionari. Sí? Per tant, avantatge, jo podria fer tota la presentació, la podria enviar o la podria enviar per e-mail, sí? I fixeu-vos, la diapositiva, quan acaba la presentació, veieu, si jo ara aquí poso doncs, un codi, fixeu-vos que el que tinc és dins de la mateixa diapositiva de PowerPoint tinc el meu informe integrat, sí? On jo podria entrar als continguts i enviar-la. Sí? I això està dins de la presentació de PowerPoint. Per tant, també interessant, crec que és una opció a tenir en compte, que està força bé. Un segon, que ara no puc sortir. Vale, perfecte, ja ho veieu. Per tant, aquestes són algunes idees que també us volia comentar. Tema imatges, modelatge, inserció de formularis, els complements, que aquí també els teniu a la part superior. Per tant, ja ho veieu, són opcions també força, força potents. A partir d'aquí, bueno, important, compartir. Això es pot compartir amb altres usuaris. Es poden fer comentaris, el que us deia, veieu directament des d'aquí. Jo puc fer un nou comentari i fixeu-vos que en aquest cas, si jo vinc aquí i poso un comentari, sí, jo podria, en aquest cas, veieu, doncs buscar a un altre usuari. Bueno, en aquest cas, perquè ara no el tinc compartit, però si no directament aquí, podria esmentar a la resta d'usuaris per fer alguna petita anotació.
Bé, per tant, PowerPoint incorpora forces novetats. A partir d'aquí, ja per anar acabant, comentau-vos Excel. Sí? Dins d'Excel també teniu alguna novetat integrada. La veritat és que teniu menys opcions. L'Excel ja és una aplicació molt completa. I el que incorpora al final són coses que ja hem estat veient. Sí? La possibilitat, en aquest cas, doncs, d'inserció de complements. Sí? La possibilitat també de, si treballeu amb el Excel Online, doncs la possibilitat també de tenir integrat el tema que l'altre dia vam veure de els formularis integrats. Fixeu-vos, si jo me'n vaig al meu núvol, un segon, i obro el meu Excel Online, sí? Fixeu-vos, en el moment que jo obri un Excel en línia, doncs el que tindré és la possibilitat, ara ho veureu, sí. Dins del panell, dins del panell d'inserció, va, fixeu-vos, me'n vaig al panell d'inserció i el que tinc és integrat l'opció del Forms. Per tant, aquesta és una opció, una novetat que s'ha incorporat. També teniu els complements d'Office, la possibilitat d'integrar complements en el vostre Office. El que també teniu que són gràfics millorats, tant a nivell online com la versió offline, el que incorpora també és el tema dels mapes. Si heu de crear mapes, doncs a partir d'un conjunt de dades que ja tingueu, doncs en aquest cas amb coordenades i de més, doncs el que fa és la representació gràfica del mapa. Això també és una opció que teniu que és interessant. I els mapes en 3D. Val? Tornem al mateix. Si teniu un conjunt de dades preparat per això, té una opció que és el mapa 3D, que també el teniu integrat aquí. Fixeu-vos que aquest mapa 3D el que ens permet és, té el seu propi editor, en el que vosaltres, fixeu-vos, veieu, estem dins d'Excel, encara que no sembli, però dins d'Excel teniu la possibilitat, fixeu-vos directament des d'aquí, de carregar el mapa, treballar amb les dades, crear capes, etiquetatge, fixeu-vos regions personalitzades, val? És a dir, es poden fer coses molt potents, molt visuals, i que quedin integrades fins i tot en el paquet Excel. Això ho fa a partir de dades que tingueu en un full Excel. Aquesta també és una novetat que han incorporat, potent, que si algú li interessa, doncs, li pot fer un cop d'ull. Aquestes estan en la versió local, la versió offline. I també comentar, que directament des d'aquestes opcions que teniu disponibles, una altra de les coses que també teniu integrada és el Power Pivot, sí? A la part superior. Sé que alguns de vosaltres a vegades treballeu amb aquest tipus d'eines. Això no és una novetat, és a dir, les versions anteriors ja és una eina que ja existia, però que en alguns casos era un complement que s'havia d'habilitar, que no era tan visible. Sí? La versió d'escriptori doncs, ja integra el Power Pivot en el vostre Excel. Power Pivot, pels qui no l'heu utilitzat tant, està enfocat al modelatge de dades. Per treballar amb conjunts de dades, doncs, molt àmplies, i fer relacions, càlculs, doncs aquest tipus de KPIs, indicadors de dades i de més, tot aquest tipus de coses es pot fer en Power Pivot. Això està integrat en el vostre paquet Excel. Bé? I també per acabar, que pràcticament ja em passo de temps, comentar-vos també que una de les opcions és tots aquells que treballeu amb dades. Sí. Excel sabeu que té un menú, que és el menú dades, on té la possibilitat de connectar diferents orígens de dades. Gent que es connecta doncs, a un Access, gent que agafa informació d'un altre Excel. Bé, com estem en un entorn 365, si algú va a un obtener datos, sí, això ara dona possibilitat de connectar a moltes fonts de dades, o té més possibilitats de connexió. Entre elles, fonts de dades vinculades al propi paquet 365. Ho dic perquè són coses que més endavant anireu veient, quan aneu avançant, però potser més endavant començareu a treballar en biblioteques compartides a SharePoint, començareu a tenir llistes de dades a SharePoint. Val? Doncs, si us interessa, vosaltres el que podeu fer és llegir aquestes fonts de dades. Per tant, des de l'obtener datos, veieu, jo ja tinc la possibilitat de leer des d'una llista de SharePoint. Sí? Puc agafar informació de l'Active Directory, que en aquest cas doncs, és un altre apartat que té, podríem dir, ja més avançat, el paquet 365, informació de l'Exchange. Per tant, només el que vull és que tingueu una visió que des d'aquí podeu començar a agafar informació d'altres recursos o gestors de dades del propi entorn 365. Sí?
Molt bé, a partir d'aquí crec que no em deixo res més. Bueno, comentau-vos també, i per acabar, una de les opcions que també teniu és quan feu un menú arxivo des d'Excel, teniu també una opció que és el pública, i en aquest cas això ja ho vincula amb el Power BI, que també és una altra de les aplicacions del paquet 365 molt potent, per fer anàlisis de dades, per fer quadres de comandament, quadres de seguiment. Doncs una de les funcionalitats que teniu és que la pròpia taula de dades, des d'aquí, si voleu, ja la podeu publicar en un Power BI. Sí? Això ja detecta les àrees de treball. Això és una eina que hauríeu de conèixer. Els que no l'heu tocat, potser més endavant tindreu l'oportunitat de fer alguna formació o alguna píndola sobre aquest tema. Però el que podríeu és obrir una àrea de treball, a partir d'aquí publicar i us crearia un quadre de seguiment, un quadre de comandament molt potent que podeu personalitzar i que després es pot difondre. Aquestes són, per tant, algunes de les novetats que us volia comentar. Un segon que torno al meu entorn de treball. Sí? Són algunes de les novetats que us volia comentar, vinculades una miqueta més al paquet Office. Sí? Amb el temps que hem tingut, que ja sabeu que és una mica limitat, una mica just, però bueno, l'objectiu d'aquestes sessions és que tingueu allò, pam, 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 una pinzellada de coses interessants de Word, novetats, coses interessants d'Excel, coses vinculades a PowerPoint. Per acabar, si em permeteu un segon, una cosa que us volia comentar també. Una aplicació que també teniu disponible i que té molta relació amb el paquet 365 és una aplicació per mòbil, sí, que es diu Office Lens. Sí? L'aplicació Office Lens, el que us permetrà és digitalització de documents. I aquesta digitalització de documents, per què us la comento? Perquè en el moment que tu utilitzes l'Office Lens, el que et permet és indicar-li quan tu fas la foto del document que tens en pantalla, en quin format la vols. I podeu escollir, entre altres coses, Word, PowerPoint, PDF. Sí? Per tant, què vull dir amb això? Que és capaç de fotografiar el document que teniu en paper amb la vostra càmera del mòbil des de l'aplicació Office Lens. Li dieu que la voleu amb Word i amb PowerPoint i el que fa és us la transforma, genera el document i, a més, detecta l'OCR, és un document editable. Sí? Per tant, us fa reconeixement de text. Ho comento perquè si en algun moment la voleu provar, té vinculació amb el paquet Office i la veritat és que funciona molt i molt bé. Bé, doncs se m'ha acabat el temps, m'he passat 4 minuts. No sé, Patricio, si hi ha alguna pregunta, alguna cosa que ha quedat en l'aire o res destacable, no ho sé. A veure, bueno, jo crec que els dubtes en principi estan tots resolts. Simplement comentar un tema que ha generat una mica de debat o tenir en compte que podeu treballar via online i que per accedir online, Jordi, no sé si pots compartir la pàgina de validació de l'Office, el portal office.com. Perdó, és que ara no veig. Veure el No, no, navegador. Sí, no. bàsicament, és a dir, que quedi clar que podem treballar online i acceptem algunes coses puntuals de l'Excel pel tipus de treball de les dades, d'acord? Aquestes opcions que ens ha comentat el Jordi de traduir, del dicte, de lectura, dels complements, del mapa, les tenim a la versió online. I aquesta versió online, que algú comentava, però com centres i que ha generat una mica de dubtes, si és que tenim Perfecte. dos... No, no, vosaltres podeu anar al navegador de torn, al Chrome, per exemple, i us connecteu a portaloffice.com, Sí, d'acord? no sé si esteu veient ara la meva pantalla. Sí, cuidado que has posat Sí, OIRTAL, Jordi, sí, sí. perdona. Veieu? És portal, sí, l'adreça és portal.office.com. Des de qualsevol navegador entreu aquí, us demanarà el vostre usuari i el vostre password, sí? I això us portarà, fixeu-vos, al vostre escriptori al núvol, on teniu totes les aplicacions en línia. Exacte. Aquest és l'escriptori perquè ens agafem la idea. Quan nosaltres treballem a l'ordinador, fins ara, obrim l'ordinador i tenim un escriptori amb les icones, accessos directes. Aquest és l'escriptori virtual del Office 365, d'acord? On aquí tindrem nosaltres els diferents programes que pot variar, igual que si jo obro el meu PC i el del company puc tenir icones diferents a l'escriptori perquè ell té instal·lat un programa que jo no, aquí passarà igual, podem tenir unes icones que la resta no tinguin. I aquí podeu veure que tenim el Word, l'Excel, el PowerPoint o l'Outlook, per exemple, com a programes més habituals, d'acord? Sota l'avís que té el Jordi, que ara el tancarà, podeu tenir l'opció d'instal·lar l'Office que hem comentat.
Però que aquí, com ja algú ja ha dit, normalment a les empreses no acostumem a tenir permís de poder instal·lar coses per evitar instal·lar un programa que després tingui un virus o el que sigui. Per això jo us deia que per poder vincular-lo, entre cometes, entre el local i l'online, és bo comentar-ho amb informàtica perquè ells ho puguin instal·lar i fer-ho adequadament. D'acord? Si Jordi pots obrir un segon... quan obriu l'Excel, el Word o el PowerPoint, a la part superior dreta, al costat de les icones de minimitzar, restaurar, tancar, d'acord? Podeu, allà veureu que hi ha l'usuari amb el que teòricament esteu treballant. I per tant, si introduïu el vostre usuari, el mateix que heu introduït pel portal office.com, vinculareu les dues. Però per poder instal·lar-ho, per això us deia, potser és molt probable i molt habitual a tot arreu que necessitem permisos d'administrador, cosa que es fa normalment per evitar problemes de que la gent doncs, ens instal·lem coses i que després doncs, genera un mal funcionament. Va? Llavors, bàsicament, el que volia deixar clar és això, que podeu entrar pel portal office.com o instal·lar-ho amb aquesta petita restricció. Però que tot el que ha explicat el Jordi, exceptuant potser alguna coseta de dades, d'acord? De l'Excel, d'aquesta, perquè implica treballar amb moltes dades, ho teniu disponible a la versió online i a l'altra. I, per tant, podeu treballar igual. No? Molt bé. I, bàsicament, era això, que ha generat molt... Fins i tot algú passa, ostres, doncs el curs no ens serveix si no m'ho puc instal·lar. Cuidado, sí. No. Podeu treballar online. Totalment, eh? Tot el que hem vist són aplicacions que teniu a l'Office Online, que aquesta és una de les grans avantatges que també té aquest nou entorn, que teniu totes les aplicacions al núvol i també teniu, doncs, lògicament, una de les prestacions que té és que es pot treballar de forma sincronitzada i tenir-ho també en PC. Però això ja depèn. Hi ha casos, jo personalment, en el que depèn en quin PC treballes només online i en altres, doncs, pel motiu que sigui, doncs, treballes offline. Vull dir que aquesta és una també de les grans característiques que té. Vull dir que no, amb aquest aspecte no us preocupeu, mireu una mica les novetats i veureu que ho podeu treballar sense problemes. Bé, bé doncs, se'ns acaba el temps. Gràcies per la vostra participació. M'he passat una miqueta de temps. Ara us posarem una petita enquesta en pantalla que si podeu respondre. I ja us dic, la idea és, hi ha més cosetes, hi ha més novetats, ja anirem fent noves sessions més enfocades doncs, a coses més concretes, però de moment l'objectiu era que féssim una passada ràpida per aquelles coses que potser veieu que són destacades i que han anat canviant. Sí? Per tant, moltes gràcies a tots. Si podeu ara, doncs, feu respondre a l'enquesta que us posarem en pantalla i ens veiem a la propera sessió. Sí? Moltes gràcies, Patricio, també pel suport. Gràcies. Gràcies.